Sí. Hola, bé, Ricard, què fas per aquí? Que has vingut aquí a Santa Susana? Home, doncs amb una molt bona idea. Doncs mira, si et sembla, podem dinar a la casa rural a Can Rosic. Doncs cap allà a les 2:30. Home, a Urplana estàs? Doncs, ostres, ja que estàs aquí, a veure, si em portes una planta. Doncs vinga, doncs quedem després. A les 2:30 t'espero. I no oblidis la planta, eh? No crec en la sort, sempre em dura tan poc, però sé que el meu destí és el que faig per mi. Només tu em fas creure que encara no estem perduts. Som a Santa Susana, una de les joies del Maresme, i és que ho té tot. Platges que atrauen el turisme familiar, muntanyes on fer-hi activitats esportives i productes de primeríssima qualitat, com ara el tomàquet cherry, que la Maripau i el Pep estan decidits a trobar. Costi el que costi. Pep, jo, sincerament, no sé on som ara. Jo tampoc. Estem a l'ermita, Sí. però no sé on està això del Simó Pi. Això és Pineda de Mar i això és Santa Susana. Ah, aleshores potser hem d'anar més cap allà. Però hi ha tots aquests hivernacles aquí que clar, que... A veure. De contra hivern, només digues què penses lluny. De contra hivern. Si busquem el tomàquet cherry... Oi, bon dia. Bon dia. Us heu perdut? Bon dia. Oh, i tant. Doncs, miri, estem perduts, sí, Esteu perduts, però on volíeu anar? Estem buscant les hortalisses Simó Pi. Simó Pi. Ah, doncs, I no sabem, perquè aquí Som uns veiem amants del uns tomàquet camps... cherry. molt bé. Sí. Sabeu que esteu al millor puesto del Maresme, aquesta capella de Gràcia, per aquí amb el millor mirador que us podíeu trobar, però no és aquí on trobareu tomàquets. Clar, aquí Les dalt tomàquets no. cherry A on? les heu de trobar aquí, aquests invernacles que hi ha aquí, els que estan tocant a vora mar. Justament és on Just tapava... darrere dels Sí, sí, arbres, sí. el que no veiem. Vostè és algo d'aquí del poble? Bueno, no sé si dius o no, sí, sóc l'alcalde. Home! Sóc l'alcalde, que doncs... Hem caigut aquí, què tal? Hem caigut en bones Clar, és que mans. així vestit així no l'he reconegut. Sí, bueno, anem una mica disfressats, I no? tota aquesta colla? Bueno, doncs mira, és l'escola de bicicleta, doncs que estan aquí, una escola potent, que la porta l'Ester. Soc ciclista de tota la vida i ara intento inculcar-los els meus valors i tota la meva experiència en els meus nanos. Quants sou en total? Ara en serem uns 10-12. A Santa Susana? Sí. I feu curses també? Sortiu? Cada Sí. quan sortiu? Cada setmana. Un cop a la dies? setmana? 2 o 3. Jo 3. Caram! 3, 4. 4. 2. Home, teniu una professora que és campiona, no? Ens agradaria, la Maripau i a mi, dinar bé on tens a On conselleries. podem dinar per aquí? Avui tinc un dinar preparat amb en Ricard Torquemada. I això? Sí, estic segur que us agradarà. Amb ell i a vosaltres puguem... Que sou amics, Ricard. Som amics. Home! El coneixeu, no? Home, i tant, és sí, companys. sí, Quants meva. anys fa que sou alcalde d'aquí? Doncs mira, del 76. Vostè ha nascut alcalde, He ja nascut veig, alcalde, no? sí, així m'ho diuen els fills, que com que em diuen, en lloc de papa em diuen alcalde. Vinga, us espero. Fins Joan, ara, i pues, tant que sí. Can Rosic? El Ricard estarà content. Can Rosic? Can Rosic. Perfecte. Masia Rural Can Rosic. Fins ara. Vinga, fins ara. Vinga. Passar-ho bé, Que vagi bé, colla. que acabeu de passar-ho bé. Adéu, guapos, adéu. Adéu. Va, que l'avançaran, va, que l'avançaran. Adéu. Esperem que amb les indicacions de l'alcalde, la Maripau i el Pep puguin arribar als hivernacles. Qui ja volta per allà és el Ricard Torquemada, amb l'ull posat en les flors i les plantes d'Hortplan, que també són un producte estrella del municipi. Bon dia. Et puc ajudar amb algú? Sí, mira, estava mirant unes plantes. No saps pas el Jaume?
Soc el Jaume. M'ha donat records per tu l'alcalde. Molt bé, Ha dit que fa 30 anys que feu plantes ornamentals. 30? Efectivament, 30 anys. I a l'agricultura portem ja 3 generacions. Sí, sí. Doncs mira, m'ajudes a buscar algunes plantes? Aprofitarem que tenim aquesta, que és una fúcsia, que nosaltres la tenim molt maca, i la hem batejat com a una flor una mica especial, perquè és del mateix color que el Barça. I la tenim vermella i blava. I aquesta l'hem batejat sempre com a color Barça. Sí? És color Barça? Sí, color Barça. Això són eines que tenia el meu avi quan treballava al camp abans amb el matxo, que era el cavall aquell de tiro que tenien, per les eines quan encara no hi havia tractors. I màquines de pulverització d'aquella època, també, que es feien abans amb ferro colat. Sí. Mira, aquí en tinc una, que és aquesta, Dóna'm més. que és el clavell, aquest sí que és d'exterior total, que també és molt famosa pel Maresme. El Maresme sempre ha tingut la tradició d'una comarca de flor tallada, que el clavell ara es fa en test, i és una de les plantes punteres del Maresme. Això pel jardí, Pel jardí, sí. I degut també al clima que tenim aquí al Maresme. És un clima privilegiat a l'hora de sol, humitat, fantàstic. Tenim el mar a 50 metres i tenim la muntanya a 200 metres. Vull dir que és fantàstic. Tens de tot, De tot. Jo crec que encara em puc carregar alguna més, Sí? Bueno, mira, vols una margarita groga? Molt bé, mira, doncs la margarita groga li portaré al Bernat Soler, tu. Molt bé. Que li agrada molt. Home, mira, jo sempre l'escolto, Sí? I vosaltres teniu producció pròpia i garden. Sí. I la idea del garden? Bueno, això va ser degut perquè la producció sempre ha anat treballant molt bé, però sempre hi havia la persona individual, la persona de casa, que sempre volia, tu mateix, que vols una planta. I llavors vam pensar que era una bona oportunitat per tenir un negoci de venda de proximitat al veí del costat de casa, no? I va ser com van començar a muntar el tema del garden, no? I aquest garden ha anat funcionant i cada vegada hem anat creixent una mica més. I la veritat és que els preus que podem oferir realment són molt bons. Doncs crec que vaig bastant ben servit, Sí? Sí. Bueno... Sí, jo crec que tinc per tothom, per l'alcalde, pel Bernat Soler i per casa meva. I per casa teva. Va, dona'm aquesta, a veure si la puc portar d'alguna manera. Doncs porta-la cap. Que no la faci malbé per això. Fantàstic. Jaume, gràcies, Molt bé. Ara vaig a dinar. Perfecte. Que tinc un dinar. Doncs mira, si vas a dinar ara, sí. aprofita per anar aquí en una finca que hi ha aquí al costat, que són Flors Pons, que per posar rams de taula te farà un ram fantàstic per la taula de dinar. Doncs t'agafo la idea. Sí. Mira, tindrem un detall. Serà una bona oportunitat. Que no et puc donar la mà per acomiadar-me, No et preocupis. Molt bé. Molt bé. Encantat, Jaume, moltes gràcies. Adéu. Cada dia surt el sol. Déu-n'hi-do com s'ha firat el Torquemada. Flors Pons són els màxims productors de rosa del Maresme i de tot Catalunya. També cultiven eucaliptus i paniculata, entre altres flors. Em sento millor. La vida és perfecta i de vegades... Molts productors aprofiten la meravellosa situació geogràfica de Santa Susanna per al cultiu d'horta, com ara horta Ripoll i hortalisses pi. Aquí em sembla que hem tocat terra. Ens costarà menys de trobar els xerris, ja, no? Perquè, Home, escolta... això ja es veu un camp, no l'ermita, no? Sí. I aquí, aquesta part d'aquí, mira, sembla que es veuen plantes. A veure, Sí, anem a veure. Suposo que estan per aquí els de Simó. Sé morir, sé viure, sé fer pondre el meu sol, sé fer mal soc de vidre, soc guspira, estel i carícia, faig del drama 3 muntanyes. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Es pot? Hola. Sí. Què tal? Simó Pi? Sí, som Us jo. hem trobat, finalment. Ho heu de fer-ho molt bé perquè ens hem parlat molt bé de vosaltres, Merci. Sí, sobretot dels vostres xerris. El xerri sí que és el producte estrella de la casa. Sí? I per què? Que són els més bons del Maresme? Tenim companys que també els fan molt bons, no? Però a l'estar tan a prop del mar i tenir la muntanya aquí al costat, doncs la salabró s'estanca per aquí i tot això fa que el xerri s'endolceixi més. Molt bé. Si voleu, podem anar a veure el cultiu. A mi m'agradaria molt, sí. Juntament amb l'Ester, que és la meva parella, i en Pol, que és el meu fill. Hola, Pol, què tal? Encantada, bon dia. Tu segueixes el negoci familiar? Estic seguint, a veure si tirem endavant. Et seguim. Mira quines carxofes, Fa massa fred per tirar-nos al mar. No sé què m'has fet, però estic enganxat i no som la patrulla, però la nit estava canina. Anem del revés. És que semblen joies que pengen. Sí. Cada planta té el seu goter
i llavors va l'aigua que necessita la tomaquera. Tenim uns sensors que capten els vats i quan més sol fa, més regs fa. Si un dia està núvol, en fa menys de reg. Es programen ells mateixos. Sí. Ja estan pelades totes aquestes. Sí, perquè així entra la llum més directa al tomàquet i així és més ràpid la maduració. I resulta que vam quedar primers el 2011 d'un concurs que es deia Tomate del Año, i el van fer al Almeria, aquest concurs. Molt bé. I, bueno, arrel d'això i de poder posar un segell, que és aquest d'aquí, això ens va obrir moltes portes. Com que aquests triguen més a madurar i són més petits, llavors collim una, per exemple... Per exemple aquesta. La que estigui madura, no? Sí, aquesta branca, i veus aquest que no està prou vermell. Veus aquests? Que hi ha un verd i aquests dos que no estan tant. Llavors el que fem és... Els traieu? Els traiem i aquests que són ben madurs els posem a la caixa. Ah, clar, perquè aquests han madurat a l'arbre, diguem, a la planta. Sí, aquests maduraran a la caixa. Quina alçada pot arribar a tenir la tomaquera? O sigui, les tomaqueres són realment rastreres. Elles no s'enfilen soles. Si veieu, les tenim lligades aquí i li posem unes anelles perquè no caiguin. I així el penjoll sempre està maco i no està brut de terra. Però poden medir uns 10 metres o més. Mare de Déu. Sí. Molt bé. I aquestes últimes serien les que trauríem, no? Sí, exacte. Els que posaríem a la caixa. Amb una mà aguanta... Què cullo, per aquí? Sí, perfecte. Així? Sí. Molt bé. Mira que bé. I aquestes van separades, no? Sí, aquestes les posem a la caixa. I aquestes aquí? Sí, i aquestes ja anirien directament al client. Perfecte. Ui, amb el teu permís, Aquí fem control biològic de plagues. Que dolç. Llavors tampoc té residus tòxics. No, molt bo, Com que tenim malles protectores perquè no entrin plagues per evitar l'ús de pesticides, llavors el que fem és posar nosaltres les abelles, o borinots en aquest cas. Llavors els borinots estan aquí durant tot el cicle i van pol·linitzant la flor. D'aquesta manera es qualla millor la tomaca i surten aquests remeis tan macos. Acabem d'omplir aquesta caixa. Vinga, va. I us l'emportareu amb la Maripau cap a casa. Caram! Això sí que és un regal, nena. Molt bé, doncs vinga, això per vosaltres. Caram! Moltíssimes gràcies. Disfruteu molt. Tinc ganes de cridar al món, t'estimo ben gran. Tot això és collit? Quina meravella. Mare de Déu. Però és que, a més, Maripau, ens ho han regalat. Vull anar a veure el casc antic, que m'han dit que a Santa Susana el casc antic és preciós. Es trobem a Can Rosic, val? I els tastarem. I tant. Això s'ha de menjar, seria un pecat, no fer-ho. Quina salivera, aquests tomàquets. El casc antic de Santa Susana és ben petit, però no hi falta res. Una perruqueria, un estanc, un forn de pa... Jo vull veure la vida en els teus ulls. Una mica més amunt del poble, a la falda de la muntanya, s'hi troba Can Rosic, una masia rural que la Montserrat i el seu marit van crear fa un quart de segle i que ara dirigeix l'Anna, la seva filla. Hola, què es pot? Hola, soc la... Sí, endavant. Soc la Maripau. Què tal? Disculpi, és que crec que he entrat pel lloc equivocat. Estava buscant la porta principal, però he sentit molt bona olor i he trobat aquest lloc obert. Què està fent? Mira, estic fent una coca per postres. Oh, és que vinc dels hivernacles d'en Simó Pi i porto aquests moltes gràcies. Nosaltres també n'hi comprem en Simó. Les millors del Maresme, diuen, Sí, i tant. Sempre li dic al senyor alcalde, que ens coneixem molt, i li dic, diré que és coca, no de Llavaneres, de Santa Susana. Perfecte. Coca de la Montserrat de Can Rosic. Segui, si vol. Què vol que faci? Mira, Montserrat, això ben remenat. Sí. Aquí hi ha aigua i rovell d'ou. Perfecte. Que la pintarem ara com estigui fet. Ah, molt bé, molt bé. I què viu aquí la masia sempre? Sí. En turisme rural des de fa 26 anys ja. Molt bé. I ho hem tingut una mica difícil, perquè aquí al Maresme l'Ajuntament hi ha posat una mica de part de que ho poguéssim tenir tots els permisos. Però aquí al Maresme, com que no és de bosc ni res, es pensen que és un puesto de sol i platja només, la gent. Aquests ous són de vostès? Sí, és que tenim gallines. És que sempre... Jo no vinc de pagès, però el meu somni va ser sempre, doncs, ser un autoabasteixador. Vaja, que vostès aquí podrien viure sempre aquí sense moure's i tot ho tenen aquí. Fins ens hem matat el porc
Cada any, i ens fem les botifarres. Ben fet. I això d'aquí, Aquests licors els faig jo, però això ho vaig aprendre de fer del meu primer marit. El meu primer marit era alemany i volia venir a viure aquí en un lloc de sol. Sí. I volia anar primer a Eivissa, però no va quallar del tot, això. I llavors uns immobiliaris el van engrescar i li van dir, tenim una masia que es ven tal i qual, i la va comprar. Aquesta? Aquesta, sí. Sprichst du Deutsch? Ja. I jo vaig ser intèrprete. D'alemany? D'alemany, sí. Donava classes a Sant Pol. Jo soc filla de Sant Pol de Mar. Oi, mare meva. Sí. I doncs el meu marit buscava algú perquè li traduís coses. Sí. I per casualitat, doncs, em va conèixer a mi. Molt bé. Ara la taparé altra vegada amb una altra fulla. Sí. La sellaré amb aquest això és el que es la pega. Sí, això la sellarem aquí i a més l'enrosseix molt. L'enrosseix molt bé de sobre. I ho posem al forn. Farem un canolillo aquí. Aquí una mica més. Ja està. Ja pots anar pintant tot el bol. Sí. Tot el que està doblegat. Mira. Així i llavors ja podràs anar a dinar. Que poc m'esperava jo pintar una coca. Doncs ja veus. Escolti, fantàstica. No em facis la competència, ara. No. Ja m'agradaria ja saber-la fer tan bé com vostè, perquè vaja, això té una pinta... Molt bé, Montserrat, ens veiem després. Ens veiem després, Moltes gràcies, No, vosaltres. Aquí li deixo les tomates. Molt bé. Vinga, gràcies. Adéu, guapa. Adéu. I que vagi de gust. Gràcies, segur que sí. Hola, oi, esteu aquí, Ricard? Ja estem aquí, hola. Què tal? Ara ja ho saps, eh? Quina sorpresa! Molt bé, Home... He trobat perdut per la muntanya. Almenys al bosc buscant la tomàquet cherry. Sí? Buscant la tomata de l'Alermita, imagina't. Provareu, doncs, heu vist de Can Rosic, provareu plats de la Montse, em sembla que són els postres, no sé què. Sí, la coca. I llavors hi ha un primer i un segon plat que també veurem molt bé. De diferents cuiners, de diferents restaurants. Mira, m'ha convidat que he passat pel Joan Pons, que m'ha fet aquest buquet. Què us sembla? També, doncs, tenim... Quina preciositat. Molt maco. Preciós. Una de les coses també a part de l'agricultura... Això és per vostè, alcalde. També hi ha flor. Hi ha dos... preciós. Bé, era per presidir la taula. Dos pagesos. Però si la posem aquí no ens veurem. Això sí, l'haurem d'amagar. I si li diem que la posi allà al llarg del foc? Fins i tot us he de dir que he après el que és un buquet, que no ho sabia. La diferència entre el buquet i el ram. I què t'ha dit? Doncs que el buquet és el ram amb el plàstic perquè el puguis agafar millor, perquè un ram és com més estès, més obert, i no és tant per portar, sinó per posar. I aquest, en canvi, doncs jo el puc portar i dir, mira, doncs, perquè presideixi la taula. Però com que... Vinga, doncs, celebrem o no, que s'ha trobat, i a veure, Ricard, se la podem repetir més vegades. Home, i tant, m'ha fet molta il·lusió, perquè no coincidim gaire, tu i jo, Ricard. Carai. Moltes gràcies. Oi... Fa cosa menjar-ho i tot, de tan maco que ve. Mira, les carxofes i la tomata... Moltíssimes gràcies. La tomaca. Venim del restaurant La Bòbila i us oferim una amanida d'hivern. Molt bé. On estan les carxofes i el tomàquet de Campí. Però encara en tinc una sorpresa més. Preses unes carxofes fetes al forn amb sal i pebre i una miqueta d'all. Oh, que bo! Exquisites. Sobretot l'all, que és... Escolti, moltes gràcies. A més, tenim gana. Moltes gràcies. Oh, que bo. És molt bo. Això és la panceta, Sí, a més està com seca, torradeta, està molt bona. Exactament. I amb aquests punters de magrana, no? Està boníssim. I la magrana, exacte. Que Sant Osana és un poble que està, doncs, té 3 quilòmetres de platja i, en canvi, no ha tingut el creixement. Per què? Perquè el poble era aquí dalt. Ja. O sigui, el poble es va fer lluny de la costa, perquè a la costa era quan venien tots els sabotatges de la pirateria. Pirates. Clar. La gent muntava les cases, feia aquí, i el poble es va muntar aquí dalt. Quanta gent hi viu ara? Ara aquí a Sant Osana som uns 3.900 habitants. No hem crescut com a població, però és a dir que hem sigut una mica diferents de la resta de la comarca. En segona residència hi haurà uns 3.000 habitants, 3.800, 3.000 habitants. El que sí hem crescut
és en places hoteleres. Avui a l'estiu aquí a Sant Joan hi ha unes 35.000 persones. Déu-n'hi-do, Imagina't. Es desfan, A veure, aquestes carxofes, avui aquest dematí, segur que han tingut la humitat del dematí, l'han tingut aquí, l'empatia d'aquestes carxofes. Anar xupant les fulles, boníssim. No m'atreviria a fer-ho, però ja que ho fa... Home, ja que ho faig. Escolta, estem en família, no? Penso que sí, i la carxofa s'ha de menjar així. No menjar així. I això dèiem de l'esport femení. I aquí hi ha escola de futbol. Sí, hi ha escola. Va començar fort a l'escola masculina de nens, però bueno, ara quasi ben sembla que estem aparellats, nens i nenes. Que bé. Hi ha cap uns 300... Que bé. 300 aquí. Llavors hi ha bons monitors i bé, les nenes estan més ben classificades. Jo quan era nen jo no havia vist futbol femení. Vaja, mai, Sí. Això és una cosa relativament... De quan nosaltres érem ara doncs, bueno, qualsevol nen, només començar, jo ho veig, és un model d'escola, els hi arribes. Clar, evidentment pagant, els pares que vam pagant, la teva bossa, 2 o 3 equips, el teu xandall, la jaqueta d'estiu... I aquí els joves tenen interès per quedar-se aquí al poble? 2 escoles amb 2 línies cada una, un institut d'escola, vull dir que ara el nen ja es queda aquí fins als 16 anys, això ha donat vida en el poble. Tenim l'escola de turisme eqüestre, que és la segona de Catalunya, que ha portat 180 joves de tot Catalunya cap aquí. Que què vol dir? Fantàstic. Que al mig de matí, quan surten a descansar, es mouen pel poble, van a fer el bocata, van a fer aquí, van a comprar la llibreria. I això, a les escoles, sempre dic que això ha donat vida. O sigui, un poble sense escoles ve un moment que perd tota la seva identitat. Bona tarda. Hem canviat el carrer. Sí, que ens hem canviat una miqueta, però bueno. Mira, avui us presentarem un plat de pèsols del Maresme, aquí del nostre company, el senyor Simó Pi. Carai. Amb una miqueta de cansalada de coll confitada, un ou a baixa temperatura i unes virutetes de tòfona negra. De tòfona negra, sí senyor. Llavors tot ben lligadet amb una mica de salsa d'Oporto i amb el suc de la tòfona. Hem de fer-li una reverència a aquest plat. Gràcies. Estan molt bons. Quan acabem haurem de tornar a agafar la bicicleta i jo. Vosaltres no torneu d'anar, però haurem de tornar a agafar la bicicleta. bicicletes per nosaltres, que potser haurem de parar la nostra. Una miqueta no aniria malament, no. Però escolta, Joan, explica'ns el tema del turisme eqüestre. Preparar, joves que sàpiguen muntar, que sàpiguen, un cavall, quins problemes pot trobar quan fas circuits per muntanya, i conèixer rutes. Toquen les primeres medicines si un cavall es troba amb un problema a la nit de descans o un mal de ventre. Hi ha 2 graus. Un de turisme eqüestre i l'altre d'especialitat de guies turístics. Postres, Sí, això sí que ho sé el que és, Si no m'enganya... A veure com trobeu aquesta coca de Santa Susana. A veure, l'ha fet... Aquests postres que heu fet la Maripau amb la mare. No, la Maripau no. La mare... La mare amb la Maripau. I l'Anna també, l'Anna, Molt bé, doncs vinga. Escolta, moltes gràcies. Tu la primera, agafa la primera, tu la toca la primera. Trobo que els talls són generosos. Aquest és el que he pintat, Molt bé, home. Bueno, encara hi ha més convidats. Sí? Bueno, hi ha més convidats. No només tens sorpreses, tu, avui. Jo també en tinc. Per tu. Per mi, carai. Què et sembla? Carai, això aquí és una sorpresa, Cultivat a Santa Susana. Sí, a més mira, combina el blanc amb el groc, Aquí al Maresme, que teniu aquest clima, que podeu fer aquestes verdures tan... Sí. Això és una meravella. Mira, hem tingut de lluitar molt perquè
l'agricultura no donava per renovar la casa ni per res. Jo soc fill de pagesos. Ja ho sabeu de què va això. I jo, com que tenia una mica de nervi i experiència, perquè el meu primer marit era alemany i havíem viatjat i tot plegat, jo m'apuntava tots els cursets de dones de pagès, no d'homes, de dones de pagès. Bueno, hi havia una associació que era per dones empresàries i tot plegat. I tenia molt d'interès en tot això. I em deia, posa una casa rural, tu, amb aquella casa de pagès, que nosaltres hi vivíem aquí, no estava tan arreglat, però ja ens ho anàvem arreglant de mica en mica. I em vaig animar. Mira, Simó, hem tastat els pèsols, M'han agradat? Oh, que bons. Sí? Amb la cansalada, per cert, ens han posat un ou amb unes virutes de tòfona, però l'ou és de les gallines que mengen... Els nostres tomàquets. Els nostres tomàquets. Sí, perquè nosaltres tenim una part dels tomàquets que no són gaire vistosos, que van destinats a Càritas. I llavors els que estan una mica més malament, doncs se'ls queden la gent que tenen animals, i en aquest cas la gent de Can Rosic alimenten les seves gallines. Que el vostre és un circuit, tot s'aprofita, no? No es llença res a casa. I el tema de la sequera, que avui ha entrat en... Bueno, el tema de la sequera és complicat, el que passa que nosaltres ja des de fa molts anys tenim sistemes molt acurats de reg i només estem regant gota a gota, només lo imprescindible perquè la planta pugui funcionar. Escolta'm, i tu explica'm, hi ha molts joves que es dediquen al que tu t'estàs dedicant? Doncs no hi ha gaires. Perquè ets un tresor, Sí, no hi ha gaires. Jo vaig fer un cicle mitjà d'agricultura ecològica i de 10 que hi havia, potser 2 hem acabat fent d'agricultors. Què us sembla si fem una miqueta de sobretaula, entrem les cadires i una miqueta de música? Va, vinga, va. Sí, doncs... Tagits. Venia el meu pare per la comarca de Vic i la gent que li comprava li deien al mig amic. Ai, qui és que es vol deixar enredar per un gitano eixerit? El qui em compri una corbata, jo li regalo un cobre, i enredant per allà, enredant per allà, enredant per aquí, enredant per aquí. D'aquesta manera em va pujar amb mi. Ai, enredant per allà, enredant per allà, enredant per aquí, enredant per aquí. D'aquesta manera em va pujar amb mi. I així es guanyava la vida el meu pare, el mig amic, i el pobre del que li comprava se'n quedava ben lluït. Però és que ho feia amb una gràcia i hi posava tant d'estil que estaria vengut trajos amb algun guàrdia civil. Enredant per allà, enredant per allà, enredant per aquí, enredant per aquí. D'aquesta manera em va pujar a mi. Ai, enredant per allà, enredant per allà, enredant per aquí, enredant per aquí. D'aquesta manera em va pujar a mi. Ai, enredant per allà, enredant per allà, enredant per aquí, enredant per aquí. D'aquesta manera em va pujar a mi. Ai, enredant per allà, enredant per allà, enredant per aquí, enredant per aquí. D'aquesta manera em va pujar a mi. Alça!